Avui dilluns s'ha inaugurat la 7a edició del Fòrum d'Ocupació de la Universitat de València, que romandrà a la Facultat d'Economia fins el dimarts, dia 13. Este fòrum reuneix a més d'una vintena d'organitzacions, empreses i serveis, com ara el Servef, l'ADEIT, Garrigues, Vitaldent o Torrecid, entre altres, i les posa a l'abast dels estudiants. Pues el Fòrum d'Ocupació de la Universitat de València ofereix als estudiants diverses coses. En primer lloc, l'oportunitat de trobar-se directament amb les empreses participants, empreses que estan oferint treball per a titulats universitaris, i és una primera ocasió de contactar amb aquestes empreses. I en segon lloc, també tenen l'oportunitat de veure quins són els plans d'incorporació de personal d'aquestes empreses, perquè van a fer presentacions públiques en una sala que tenim habilitada. I després també hi ha un ventall de possibilitats de formació. D'aquesta manera es pretén crear un pont entre ocupadors i futurs ocupats, professionals qualificats o bé estudiants que busquen pràctiques en empreses. Estamos buscando cualquier titulación. Es un grupo que crece bastante, creció un 20% el año pasado, esperamos crecer otro 20% el año que viene, por lo tanto, para cualquier sector nos viene bien gente, gente con muchas ganas, con mucha ambición, trabajadora. Per als alumnes és una oportunitat de tindre un contacte directe amb el món empresarial i tal volta optar a un lloc de treball. He venido a difundir mi currículum y mi perfil entre empresas que ahora mismo estén captando. Sé que mi perfil es técnico, que no es una feria de empleo especializada en mi sector, pero sé que tengo potencial en muchos ámbitos y por eso quiero pues darme a conocer y ver qué oportunidades puedo tener. El debat sobre qüestions laborals d'actualitat centrarà en la major part de la programació. Avui dilluns s'ha celebrat la primera taula redona sobre postgrau, pràctiques en empreses i ocupació universitària organitzada per l'ADEIT. L'estudiant, a banda de formar-se, durant l'any, any i mig, dos anys que pot durar un màster, se li dona l'oportunitat de reflexionar un poc sobre el seu futur, d'enfocar-lo i també d'aprofitar les pràctiques externes que inclouen els postgraus per a dirigir el seu futur professional i donar-li l'oportunitat a l'estudiant pues, d'entrar en contacte directe i real en el món laboral en el que tindrà que insertar-se en un futur pròxim, esperem. La programació continuarà fins demà de vesprada amb taules redones sobre aspectes de l'actualitat professional, com l'emprenedorisme, el coaching com a eixida laboral o les claus per a presentar-se a un procés de selecció a Europa amb èxit.